de Sergi. És la tornada. Bueno, doncs som-hi, no? Hi ha un Àvila a veure fent. Sí. Vinga. Bueno, ja t'anava a dir que ja que estic aquí, abans de baixar dos poemes que he promès i ja... Vale. Bé, abans he dit que diria ja la mare de la Joanita i després ja la mare de la Núria Berengueres. Com es diu? Núria. Núria. I bé, i totes les mares que esteu aquí. O van dir els pares. Jo, a veure, només explicaré molt justet que és una de les coses, és un poema que sí que aquest està dedicat a la meva mare. El de més, tot el que he fet, no... Dice allò que diuen, no, ningú us doni per entès perquè no és així, eh? Aquest diu així: era guapa, ben plantada, ulls de cel d'un dia radiant, de pell blanca satinada i el cabell negre ondulant. Era de tal bellesa que tothom se la mirava, més la seva senzillesa
sols veure-la captivava, malgrat la seva... Perdoneu, m'he quedat en blanc. Malgrat de ser tan senzilla, tenia el port d'una dama i del seu cor refugien destells d'amor i de flama. Fou fidel i amanta esposa, malgrat penes i perills, la mare més amorosa que poden desitjar els fills. Era sublim, molt humana, de pensament elevat. Ella repartia ufana, a dolç la felicitat. Quan una pena sabia i passar necessitat, amb els altres compartia. En ell era tot bondat. Era creient, generosa, bona, recta i molt cabal. Ella portava amorosa la fe al cor de tot malalt. I així un dia i altre dia, repartint dolls de virtut, agafà greu malaltia quasi en plena joventut. I fou més d'una vegada que arribà a prop de la mort. Més de la mort es lliurava i es refeia a poc, malgrat la seva feblesa, amb una fe impressionant, arribà fins a la bellesa, malalta, per ajudant, una vida dedicada a demanar perdonar i a fe de Déu que ajudava. La fe la feia vibrar. Oh, dolça mare estimada, vas donar fe i testimoni, tanmateix tu com el pare d'un exemplar matrimoni. Fou tot un gran personatge. No penseu que és exagerat. Enaltint la seva imatge, crec que curta m'he quedat. I amb el cor curull de pena, a la mare recordat i emmarcat dins d'un poema ha quedat el seu retrat. Li vaig prometre que vam estar parlant amb la Joanita i us voldria encara dir que no és la data, perquè ja ha passat, però bueno, és un poema que m'agradarà de dir-lo perquè sapigueu que es diu La nit de Reis. Aquí veureu que hi ha tres personatges que no sé gaire com sortirà. Ai, mare, posa'm de pressa i aquesta nit al meu llit. Vull que quan els reis arribin em trobin ben adormit. Ai, mare, si els reis em porten el que jo els he demanat, et prometo, mare meva, que et faré sempre bondat. La mare, que està arreglant-se perquè és l'hora de marxar, li diu al fill: què hi demanes? O és que ho haig d'endevinar? A veure si ho endevines. No sé, em faràs fer tard. Més ai apenes si el mira mentre li va anomenant un tren, un cotxe, un avió, un fort amb molts de soldats. I el nen va dient que no, tot bellugant el seu cap. Vols que et digui, mare meva, el que els reis he demanat? Acaba d'una vegada, li botzina així la mare. Si no m'ho dius, no ho sé pas. Tremolant i amb veu de pena comença el nen a parlar. Té un nus al coll que li ofega. Li manca poc per plorar. Ai, mare, poc t'imagines. Jo, als reis, els he demanat un pare i no joguines, que estigui amb mi al meu costat. No com aquests que aquí venen per una estona i se'n van. Un pare, com altres tenen per a poder-lo estimar, que m'acompanyi a l'escola tot agafant-me la mà. Saps per què demano un pare? Perquè tu em sols deixar. Tu mai em fas companyia. Tu sempre vens i te'n vas. Sentint aquelles paraules, la mare se li ha apropat i li diu amb veu molt dolça: demana fill altres coses. De pares no em deixen pas. L'infant amb la veu molt feble li sent la mare exclamar: doncs si els reis no em deixen pare, no vull mai més despertar.
La mare, quan sent això, erta de pedra quedar, i per primera vegada en sa vida depravada son cor experimentat per al fill una tendresa que mai li havia importat. I abraçant el fill als braços, el besa de cap a cap. L'infant es mira sa mare sense entendre el que ha passat. I contenint el seu plor diu la mundana en follia: «Dorm, fillet meu del meu cor, que si la carta no arriba i els reis no et deixen un pare, tindràs a la teva mare, ballant-te de nit i dia». Us he donat una mica massa tabarra, no? A veure, jo voldria donar les gràcies a tots els que ens heu acompanyat aquí amb l'Antònia, en especial doncs, a tots els grups que han col·laborat. I Antònia, ara, tant jo com una altra seguidora, jo et vull fer un regal, que és que hi ha una cançó teva, una vanera teva, que a mi m'encanta, que és Gelosa d'una gavina, que et dono les gràcies per haver-la composat, i sobretot en especial en Ferran Garcia, que tot just ahir va saber que vindria. I Ferran, moltíssimes gràcies, perquè m'ha emocionat que m'has cantat Gelosa d'una gavina. Moltíssimes gràcies per tot. A més, volia dir-li, felicitar-lo, perquè l'has treta molt bé, perquè el solitari i tu mateix acompanyat és una cançó bastant difícil que el grup estic molt contenta de tots i d'allò. Vull dir així, sobretot, hi ha un grup que és de la Barceloneta, oi? Perdoneu que ho digui i no se n'enteri tothom, però a mi és igual. Esteu encara aquí o heu marxat? Què? Han marxat? No, hi són. És que diu que em deixaran aquí dalt, no em poden acompanyar. Vosaltres viviu a la Barceloneta mateix? No sé amb qui parlo. És que no us veus. Bueno, algun baixarà, em deixarà a la Barceloneta? No, dormir no. No, perquè és que la persona que totes viuen, diguéssim, una viu a Arenys de Mar, l'altra viu a la Núria de Berengueres, que sabeu, bueno, Núria per la Junta. Si hi ha la gent que és a la Barceloneta, vale. Ara m'asseguraré primer perquè no veig a ningú. La Teresa, una amant del món de la vanera, també ha volgut fer un detall per tots els que han participat i han col·laborat aquí. Gràcies. Bé, doncs res més, moltíssimes gràcies a tots. Ja, cantarem la Bella Lola com a acomiadament, sí? He vingut a recitar una poesia. Ai, sí! I ja està bé, Toni. Jo soc petita i molt cuineta i molt poqueta cosa, però m'agrada recitar. D'aquí 5 minuts teniu de canviar el rellotge, ja ho sabeu? No, ara no. No, quan arribeu a casa vostra. Jo porto, li he preparat una poesia, perquè li vaig dir que si havia de recitar i me va dir que sí. Vam prejar la litenya. En té tantes de marques en aquest llibret que n'he triat una que es diu Sols demano un bri d'amor. Doncs Antònia, és molt bonica aquesta, a mi m'agrada molt.
El que no sé perquè la que portava l'he fet amb lletra més grossa perquè estic perdent una mica la memòria. És que el meu edat és el 27. No, si ja porto tot el paper, no sé si ho veurem. Cap paraula. Sols demano un bri d'amor, no sé si ho dic. Ah, sí, no havia dit, no em feu cas. Cap paraula, cap resposta. Sempre un mutis permanent. Si em clavessin a la crosta, no em farien tant turment. Si jo mai et causo agravis, si t'estimo de debò, perquè em parlessin tos llavis, tot ho donaria jo. Avui sento una tristesa i una gran desil·lusió. Quan sols cercava tendresa, m'has rebutjat un petó. Per un petó dels teus llavis, però sortit del teu cor, tot ho donaria a canvi. Déu sap Déu què és de debò. Per què ets per mi tan estranya? Per què em causes tal dolor? Si dins la meva entranya 9 mesos t'he portat jo. No siguis tan reservada, obre debat el teu cor, que si no comprèn ta mare, qui et comprendrà més que jo? Dona'm el perfum de la rosa, no em clavis l'espina, no. Sigues a mi amorosa i vine a fer-me un petó. Jo no vull que m'amanyaguis, sols demano un bri d'amor, un somriure dels teus llavis i un petó sortit del cor.